Divendres, la sala de les columnes s'omplia de gent per parlar i debatre sobre la importància de l'esport. A banda de cares conegudes del sector, l'acte de Junts per Cardedeu va comptar amb la presència de Gerard Esteve, president de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. A banda, el partit va aprofitar per explicar els eixos principals de la proposta esportiva que fan com a partit, donant una prioritat a l'activitat física. Creiem que aquí s'ha de fer un treball important d'estudi amb les entitats, sobretot de planificar aquest creixement de població que hem tingut, com pot donar-s'hi resposta a través de la millora de les instal·lacions esportives. Després també volem incidir molt en el que és l'activitat física, amb el que denominem un pla de camins, que és aprofitar l'entorn privilegiat que tenim amb una instal·lació a l'aire lliure que serveixi al 100% de les persones i de Cardedeu. I finalment incidir en temes de salut, també molt a través de l'esport i de l'activitat física, però centrant-nos, per exemple, en el diàleg intergeneracional o amb elements molt concrets com és la prevenció d'addiccions, que creiem que a través de l'activitat física i l'esport podem fer una incidència molt important i com a administració local ha de ser realment molt prioritari. La xerrada sobre la importància de l'esport forma part d'un conjunt de trobades del grup polític Junts a Cardedeu, trobades obertes amb diferents ponents com amb Toni Fitó o Ramon Tremosa. La pròxima trobada la fem amb en Nacho Tarrés, el cantant de Gossos, i parlarem d'una cosa tan interessant com si es pot fer política des de l'amor. Tots els que estem aquí, que venim de camps molt diferents i d'aspectes personals molt diferents, estem aquí per amor, és a dir, per amor a Cardedeu, per amor als ciutadans de Cardedeu. Volem dedicar una part d'uns anys de la nostra vida a servir en el poble, no? I ens va semblar interessant això. La propera xerrada amb Nacho Tarrés, cantant de Gossos, serà el proper divendres 21 d'abril a les 8 del vespre a l'Ajuntament de Cardedeu.